Què passa, Camp Nouers? Com esteu? I avui pràcticament més tallers, mireu on estic. Doncs sí, hem vingut aquí, a València, perquè per feina m'han destinat per aquí al cantó, i avui donarem una volta, repassarem com van les obres d'aquest estadi del València, que porta abandonat un fotimer d'anys, no sé si des del 2012-2013, i que han tornat a reprendre les obres el 10 de gener de 2025. Ja vaig fer un vídeo de com estava abandonat això, farà uns 8 mesos, el deixaré per aquí dalt, i avui donarem la volta, veurem com avancen aquestes obres, i ja que estem especialitzats en obres d'estadis de futbol, pel que sembla, donarem un cop d'ull, farem algunes comparatives i anirem veient a veure quines cosetes han canviat des de fa 8 mesos i que en principi aquest estadi s'ha d'estar inaugurant per mitjans de 2027. Ja veurem com van els plaços, suposo que per 2030 ja el tindran preparat, però en principi així és com haurà de quedar. I com no podia ser d'una altra manera i com ja us tinc acostumats, començarem des del balcó, des d'un altre balcó, però també anirem cap a dalt. Vinga, som-hi! I aquí estem, com no podia ser d'una altra manera, des del balcó. Mireu quin tros d'estadi també, quin tros d'esquelet van deixar, diria que és cap al 2009, aproximadament. Van estar intentant fer cosetes fins al 2013, però això porta porta més d'una dècada que han donat. I mireu quina quantitat de ciment, o sigui, realment tota aquesta zona té bastant aspecte a que ho van anar muntant directament amb encofrats i part per part la van anar pujant. I mireu des d'on puja, o sigui, diria que són unes quatre plantes de pàrquing. En principi ha de tenir més places de pàrquing que el Camp Nou, aproximadament unes 3.500, si no m'equivoco, i la veritat és que és una barbaritat. Després també, comparant amb l'actual, diria que l'actual estadi del València té al voltant, ja veiem uns quants treballadors també, anava fent. Ja veieu que, ara diré les dades, però ja veieu que no hi ha gaire gent. He parlat amb gent de València i m'han dit que sembla més que estiguin fent el paripé, que s'ho estiguin prenent bastant en calma, perquè ja us he deixat abans el vídeo que vaig fer fa 8 mesos i ja veieu que es veu bastant igual. I aquest vídeo s'està fent a finals de maig i penseu que això s'ha començat el 10 de gener, o sigui, el 10 de gener van començar les obres, així que els que penseu que el Camp Nou va lent, n'hi ha de que van pitjor, encara. I ja veieu que no hi ha gaire cosa nova. Tot té un aspecte bastant antic. Sí que és veritat que després, quan passegem per la zona, per dir-ho d'alguna manera, des d'aquest punt de vista del gol nord, d'acord? Darrere del gol que tenim ara mateix enfront de la imatge, doncs veurem com sí que han anat col·locant algunes parets a través dels forats. Mireu quins pètals, quina construcció més estranya. En principi hem de col·locar també una cúpula que cobrirà totes les localitats, excepte la zona del camp, i ja veurem com queda. Després, al final del vídeo, veurem un cartell on ho podem veure, i mireu, per exemple, els accessos més grans, però sí que falten, no? Falta per acabar algunes cosetes, i la veritat és que porta molt i molt temps abandonat. Llavors, hi haurem de donar algunes voltes. Doncs és això, el camp actualment del València té aproximadament uns 50.000 espectadors i aquest pràcticament serà de 70.000, 75.000. O sigui, vulguis o no, incrementes un 50% els espectadors que pots rebre ara mateix. El camp serà exactament igual, d'acord? Amb els estàndards FIFA el camp no canviarà gaire, i sí que és veritat que ara estaran totes les localitats cobertes, en principi. Ja veurem a veure com acaben fent la porxada. I mireu aquests panells de formigó, no sabem si són nous o porten aquí abandonats 45.000 anys, però sí que és veritat que això es veu alguna de maquinària. Després també ho veurem com sí que hi ha treballadors que surten de dintre que van treballant, però no crec que hagin avançat gaire amb els 5 mesos d'obres que porten, i això en principi ho han de tenir llest per al 27. Diria que per la temporada 27-28 està planejat tornar aquí a l'estadi, així que encara els hi queda molta feina per fer. Ja veiem com està xepi això, no ho tenim molt ben resolt, i també aquestes entrades, mireu
per exemple, aquí utilitzen bastant els maons. És veritat que en el Camp Nou, per exemple, estem acostumats a no veure aquesta execució, però aquí sí que la veurem en moltes parts de les escales i molts forats que van tapant. Per exemple, aquí tenim uns quants palets de maons acumulats en aquesta zona. I us llegeixo els comentaris, a veure què opineu, com veieu l'estadi. La veritat és que va avançant molt lentament, no sé si arribaran a cobrir plaços perquè, bueno, jo crec que estan aixecant algunes parets, ja ho veurem després, però sí que és veritat que es veu molt poc personal i encara hi queda molta i molta feina per fer. Els interiors deuen estar horribles després de tant i tant de temps abandonats, ve a saber si s'haurà de reformar alguna cosa o no, però, bueno, com a mínim el pàrquing està fet, tota l'estructura pràcticament està aixecada. Aquí sí que veiem aquesta part metàl·lica, aquestes ferralles sortint de l'estructura, que això vol dir que ha d'empalmar amb alguna més, i veiem com per la zona inferior no han col·locat formigó de neteja, no hi ha pales excavadores, pràcticament no es veu moviment. Ja et dic, 5 mesos, no sé què han fet, sí que és veritat que en l'anterior vídeo no vam tenir aquestes vistes privilegiades, però des de la part de baix sí que vam fer unes imatges des de diferents angles i sí que podem veure, per exemple, que hi ha algunes coses que sí que han canviat, però realment, per haver passat aquests 5 mesos, jo crec que una mica més de canya es podria haver donat, o com a mínim que doni l'aspecte que s'està treballant, perquè ja us dic, jo de passar pel voltant, com a molt perquè he vist algun treballador sortir, i no és perquè els treballadors no treballin, sinó perquè veig molt poca quantitat de personal. Realment, per l'estadi, per fer un estadi de 75.000 persones, 3.500 places de pàrquing, si això ho hem d'acabar, ho tenim de tenir llest per jugar en un any, en 2 anys, 2 anyets, ja poden contractar bastants treballadors per començar a col·locar tots aquests palets de maons. I a veure, mira, allà per exemple, ojo, aquell és l'empleado del mes, l'hem vist movent aquella vestida amb rodes. Doncs aquesta és la vista, la veritat és que és preciosa, és també un bon tronxo d'estadi. Som-hi, cap avall, anem a donar la volta a veure què veiem des del carrer. Va, som-hi! I també per aquesta cantonada, seria tirant al córner, un dels córners de gol sud, mireu com porten també per aquesta zona les obres. Ja han començat sobretot a col·locar maons a les escales per anar fent aquestes construccions, tal també com vèiem des de la part de l'hotel. Però mireu també el foradot que tenen en aquesta zona. O sigui, realment tenen un bon forat encara que omplir. Però suposo que anirem veient com va pujant. Diria que aquesta part, tot això està igual que fa 8 mesos, no ha canviat pràcticament res. He parlat amb gent d'aquí de València i sí que em diu que es va veient gent, que hi va treballant, com ara, per exemple, que tenim aquest obrer també molt preocupat. I sí que és veritat que tot aquest edifici és totalment de formigó. Ja veieu quines encofrades que es van fotre pis per pis. Ara que ja estem acostumats a veure les construccions, sí que ens n'adonem que per encofrar tot això hauria de ser molt i molt divertit de veure, sobretot els pètals aquestes balconades que van coronant els 360 graus de l'estadi. Continuem caminant cap a la zona sud, continuem donant la volta, a veure què tal. Molt bé, ja a poc també ens anem acostant cap a la zona sud de l'estadi i des d'aquest punt també veiem com a través de l'estructura es veu part de l'interior, un estadi bastant castigat i que encara queda molta obra per fer. Aquí li haurem de fotre moltes ganes i molt de temps. I estan començant també per la teulada. No la teulada perquè també estarà tot cobert, però veieu com estan tapant alguns accessos a la part superior. Tenen aquestes bastides i en veiem alguns que ja estan decoberts. Probablement sigui perquè o l'aigua no entri, o els pajaritos no entrin, o a saber per què.
Així que anem tirant més cap a l'altre corner de la zona sud i tota aquesta esplanada que ja s'ha convertit en un bosc, també alguna cosa hi hauran de fer. Sí que és veritat que dona la sensació, he parlat amb col·legues meus que són d'aquí a València i també m'han dit que ells tenen la sensació que han col·locat, o sigui, que van donar la llicència d'obres al 10 i que han fet molt poca cosa, que realment han col·locat les rets i que s'hi veu molt poca gent treballant. Però bueno, suposo que és normal perquè és el començament d'aquesta obra, tampoc s'ha vist gaire maquinària, sí que abans hem vist una plataforma elevadora a treballar, però s'ho estan agafant bastant amb la calma. Així que ja veurem, a veure si aquí també poden complir els plaços o no els poden complir o si no porten maquinària ho tindran molt i molt difícil. Vale, aquí estaríem just al que seria el Gol Sud. I mireu l'aspecte també que té tota aquesta zona d'aquí. Sí que es veu bastant més neta que fa uns mesos, però encara li falta una barbaritat. Jo diria que no han fet pràcticament res. Han anat col·locant aquestes parets, però bueno, com a mínim sí que estan bastint l'estructura. Ens tenien totalment despullada l'estructura i ara li estan col·locant murs per anar bastint pis per poder fer els passadissos i poder fer tots els enllaços interiors. Però és molt xulo de veure encara tota la part inferior que pràcticament es veu l'interior de l'estadi. Una llàstima, estaria superxulo poder accedir perquè, com hem vist des d'allà dalt, té una estructura espectacular. Ara continuarem donant la volta fins a arribar al Gol Nord, que allà també veiem tota l'estructura del pàrquing, que és espectacular, que com ja hem comentat, és un pàrquing destinat a tenir 3.500 localitats, 300 més en principi que el Camp Nou. Així que vinga, va, anem tirant cap a l'esquerra a veure si veiem alguna maquinària o, bueno, a veure si veiem més gent treballar. De fet, també podem anar caminant, fent el típic traveling, perquè per aquí no hi ha maquinària ni absolutament res. I també veieu tota l'esplanada on estan emmagatzemant els materials de construcció. I mireu, quan agafes una mica d'angle també i el veus des d'una mica més lluny des de baix, també és una barbaritat, Sembla gran, però... Bueno, acostumats a veure el Camp Nou, sembla bastant petit. Bueno, petit tampoc. Al final serà un estadi que tindrà 75.000 persones. O sigui que ni Déu ni do. Aquí veiem totes les peces de formigó preparades també. El que passa és que hi ha moltes d'elles que ja no saps si són les típiques de que estaven aquí fa 30.000 anys o realment les han anat afegint ara. Han anat col·locant algunes tires per anar treballant, però l'estructura encara està bastant despullada. Sí que el que veiem és que està en prou bones condicions. Com a mínim aquests 14 o 15 anys al descobert no hi han fet gaires danys, com a mínim visibles, o si no també ja potser els han anat restaurant, que tampoc seria d'estranyar, perquè en principi, com comentàvem, això va començar el 10 de gener, ja haurien haver fet algunes cosetes, encara que ja diem que aquesta bastida d'estructura, per exemple, és totalment nova. Continuem tirant cap al Gol Nord, pel lateral, i va, avancem un pèl ràpid a veure què veiem. Volia arribar fins a la cantonada per fer el vídeo des d'allà, però ja veieu que allà tenim valles altes, així que no hi arribarem. Veiem aquesta estructura que van començar a construir també en el seu dia, que van deixar abandonada. I mireu l'esplanada, realment el recinte també serà brutal, igual que el Barça vol construir algunes torres, també les construiran en aquesta zona, en aquesta esplanada, on allà tindrem la zona Barça, l'espai Barça, que estarà al voltant
de l'estadi, doncs aquí volen replicar, utilitzaran també el mateix model. Volen fer oficines al voltant de l'estadi, un nou museu i, bueno, altres atraccions probablement pel públic futbolero i pel que no ho és. Va, continuem, anem cap a la part de la dreta, hem donat la volta i cap a l'hotel, que ja comencem a estar cansats. Mira, aquesta és una part de l'antiga cimentera que teníem aquí a València i ara, bueno, encara tenen alguna maquinària i poqueta coseta més. Tenen algunes naus encara aquí per descansar els treballadors. Mira, per exemple, ja en veiem alguns. Va, seguim. Ara sí que estem més per la zona de tribuna, que ja estem arribant. Mireu com es veu des del lateral. Tenim sort que un d'aquests pètals ens tapa la llum. I aquí sí que veiem alguns treballadors que ja estan sortint. És normal, són les 6:30. És com jo, que ja m'he sortit de la meva feina per anar a la meva altra, que és fer vídeos. I aquí podem revisar també com estan aquestes zones inferiors, que ja per la zona del Gol Nord ja l'han bastida. I aquí encara queda per fer bastanta feina. Dubto molt que el vulguin deixar així d'obert. I també en alguns pisos superiors, com aquesta escala, encara tenim alguns punts que rehabilitar. Òbviament, l'obra no s'hauria de quedar així, pràcticament, bueno, està abandonada. I en alguns punts per rehabilitar s'hi hauran de fixar una miqueta més. Bé, anem a acabar l'últim tram, ara sí, per la zona d'aquesta carretera, fent un travelling fins a la zona de Gol Nord. Ja veiem com aquí ja comencem a veure maquinària per la zona on baixa cap al pàrquing. Ja veiem més màquina. Bueno, no sabem si baixa en algun moment, però hem vist els pisos inferiors de l'estadi. Quina barbaritat de places que tindrem aquí i quina macroestructura es va abandonar en el seu moment. Mireu tot el material de construcció que tenen acumulat per la zona de tribuna que hauran d'anar col·locant mica en mica a tots aquests forats encara que veiem per la zona inferior. Mireu, per exemple, la diferència de dissenys. Aquestes escales, en comparació amb el Camp Nou, allà no hem vist absolutament cap ladrillo, tu! Cap totxana. Aquest color ataronjat no l'hem vist. Si algú em pot deixar als comentaris per què creieu que hi ha aquestes diferències, suposo que aquest serà bastant més econòmic i probablement eren ja accessos i estan simplement col·locant les totxanes per anar completant les pendents que ja tenien fetes i anar-les acabant. Bueno, ara sí, arriben al Gol Nord, fem unes últimes panoràmiques, ja tenim poquet més a afegir. Més que veieu com va avançant tota aquesta zona del Gol Nord, com comentàvem. I ara ja veurem els canvis, encara està molt despullada l'estructura i l'han d'anar tapant a poc a poc. També, des d'aquí sí que teníem un arbre i no ho veiem bé. Com comentàvem, les zones de pàrquing són espectaculars. El foradot que hi ha cap aquí, que hi ha 4 pisos cap avall en lloc de 2, com tenim al Camp Nou. I encara hi ha parts de l'obra que està una mica trambòlico, Això crec que no és definitiu, veurem com acaba. Però sí, mireu les regateres de tots aquests anys a l'intempèrie han passat factura. I ara sí, ja arribant quasi al final de la volta, però no podríem marxar sense agafar les imatges del pàrquing
Mireu la quantitat de pisos d'alçades. Que és el que dèiem, que a la zona del Camp Nou també han fet 2 forats cap a baix i encara queda per pujar molts pisos, però això sembla molt més un pastís d'aniversari, ple de capes, totes bastant iguals, excepte el pàrquing aquí, que hi ha una zona que l'han fet com més alta i després canvia. Bueno, cadascú amb els seus pàrquings, tu. I ja estem arribant al final de la volta, espero que us estigui agradant moltíssim el vídeo. Jo ja et dic que avui estic fent-lo més tranquil·let, estic cansat, porto tot un dia de feina bastant boig i he vingut caminant fins aquí, que des de l'hotel tenia 45 minuts i ara em faré 45 minuts de tornada, una bona passejadeta, que abans de sopar sempre va bé. Ara anirem a veure com quedarà. En principi m'han dit que hi havia una imatge de com serà l'estadi, però bueno, també el podeu trobar a qualsevol lloc d'internet, no costa gaire. La veritat és que impressiona bastant també veure'l en persona. Ja impressionava fa 8 mesos i ara la veritat és que impressiona absolutament el mateix, perquè pràcticament no hi ha cap canvi. En principi això d'aquí ha de quedar així, no com aquest guiri, sinó aquí el tenim. La veritat és que crec que a algú no li ha agradat gaire, que hi ha tirat un pèl de pintura, però ja veieu com té els accessos per la part lateral, tota aquesta gent molt perduda prenent el sol, i just aquí, al cantó de l'estadi, s'alcen aquestes torres, d'acord? Aquestes torres que són, en principi, estaran unides per la part superior. I la veritat és que tampoc ens ajuda gaire, no, aquesta imatge? Quina merda d'imatge, tio! Amb la part d'estadi que han de fer... Ah, mira, aquella zona d'allà al final, no sabem ben bé què és, sembla que... Suposo que també hi posaran oficines i tal. És la zona que estarà més cap a la zona del Golf Sud, d'acord? Però bueno, del Golf Sud... Bueno, del Golf Sud, però per la part on abans estava la cimentera, on hem vist aquella porta, on tenen les barraques dels treballadors, doncs aquesta part d'aquí estarà per la zona de la cimentera. Bueno, no sé ben bé per on quedarà, però així de xulo de quedar. Mireu l'interior. Mireu quina pantalla més petita. No com la del Camp Nou, que serà enorme. Aquesta pantalla s'ho han de repensar, S'ho han de repensar. I fins aquí, Camp Nouers! Moltes gràcies per haver vist el vídeo. Deixeu-me en comentaris què us ha semblat, què us sembla el nou estadi del València, com està avançant, si té algú que envejar al Camp Nou, que des del meu punt de vista, bueno, que té tot a envejar al Camp Nou. El Camp Nou serà el millor estadi del món. Llavors, té tot a envejar, però sí que és veritat que aquest jo crec que quedarà molt i molt xulo. 75.000 localitats és una barbaritat. 3.500 places de pàrquing. T'hi pots posar a viure amb la família i tot. O sigui, és una barbaritat la de terreny que té per la part inferior i després tots els negocis que sàpiga explotar al voltant, d'acord? A l'espai València. Ja veurem a veure com surt aquest negoci per València, que esperem que els hi surti bé, per què no? Així que moltes gràcies per ser allà, moltes gràcies per haver sigut amb mi avui més tallers per un dia i fins al següent vídeo. I també m'ho deixava, si heu arribat fins aquí, ja som Camp Nouers i també més tallers. Fins al següent vídeo.